Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embols Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips, punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. Y en esta última entrega de la presentación digital de la temporada 2020-2021 nos vamos a centrar en los dos equipos seniors. Arrancamos con el sènior femenino A. El equipo sènior femenino A compite por quinta temporada consecutiva en la División de Honor Plata Femenina, ubicado en el grupo C de esta competición y formado por 9 equipos catalanes y 5 de la Comunidad Valenciana. Álex Espósito es el encargado, en su primera temporada en el club, de llevar las riendas del equipo y que tiene a nuestro coordinador de base, Tony Alférez, como segundo entrenador en la temporada 2020-2021. Formado por jugadoras con experiencia, aunque jóvenes en edad, y jugadoras más veteranas y expertas, el equipo quiere seguir la progresión ascendente de los últimos años, donde ha experimentado temporadas buenas y más duras, donde las jugadoras han madurado deportivamente y aumentado su calidad. Esta temporada el equipo está cosechando unos magníficos resultados, estando a día de hoy entre los 6 mejores equipos del grupo. El objetivo del equipo es poder seguir con la dinámica positiva de las últimas temporadas y crecer en calidad y experiencia. Y ahora sí, sin más dilación, empezamos a conocer a toda la plantilla del sénior femenino A. Niza Tour, patrocinador principal del equipo. Alma Pérez. Ana Sancho. Ana Villalba. Berta Vives. Carla Rabellas. Clara Ricard. Claudia Sabaté. Elena Sancho. Marcela Esquerra. María Rosado. Marta Rodríguez. Mireia Sancho. Carolina Saldaña. Julia Stañ. Laia Feixó. Noelia Hernández. Olaya Calvo. Y al cos tècnic, Pau Pallas. Àlex Expósito. César Rubio. Y Elena Sánchez. Parlem amb la Clàudia Sabaté i li preguntem com està l'equip de cara a aquesta temporada. Com veu a l'equip? Bueno, és veritat que hi ha moltes noves incorporacions, gent molt jove, tant de la casa com de fora. És veritat que segueix a tenir un bloc que portem uns quants anys ja en la categoria, però al final també és diferent la dinàmica a l'haver-hi tanta renovació. Però no crec que tampoc sigui alguna negatiu, sinó més aviat positiu. Es nota que encara ens hem d'acabar de formar per això, perquè som molt joves, però bueno, es tracta d'anar agafant experiència entre totes i per això no descarta tampoc la visió dels altres. Continuamos con el sènior masculino A, que por sexta temporada consecutiva compite en Primera Nacional Masculina, ubicado en el grupo D de esta competición y formado por 16 clubes. David López es el encargado por segunda temporada consecutiva de los mandos del equipo, al que ha sumado a Carlos Andrade como segundo entrenador para el proyecto deportivo de esta temporada. Tras una renovación del vestuario en la temporada 2019-2020, donde una gran parte de jugadores decidieron dejar de jugar, se apostó por traer a jugadores jóvenes con ilusión en el nuevo proyecto y confiar en jugadores que llegaban a la categoría senior desde los equipos base del club. Esta temporada, con el grueso del equipo asentado en el club y algún fichaje de las mismas características, el objetivo es llegar a una posición en la zona media-alta de la clasificación y que los jugadores sigan cogiendo experiencia y minutos en una liga de alta exigencia y calidad de jugadores. Dermiafred es el patrocinador principal del sénior masculino A. Llega el momento de conocer a toda la plantilla del equipo. Adrià Basela. Albert Epitier. Àlex Abril. Àlex Maruri. Àlex Zorita. Bernat Herrero. Carles Buxeras. Edgar Zafra. Eric Plaza.
Iván Sánchez, Joel Campos, Marc Rovira, Oriol Ruiz, Pol Sabater, Rubén Cabello, Víctor Chicote i el cos tècnic format per Olatz Berezi Artúa, Carlos Andrade, David López, José Antonio Cabello i José Zafra. Parlem amb el Pol Sabater, porter del sènior masculí, que li preguntàvem les sensacions. Com veu aquest any? A veure, l'any pinta molt raro, molt complicat, perquè vull dir, en tota la situació del Covid i de més, no saps bé quan pot ser l'últim partit que jugues, i aleshores també penso que influeix una mica a l'hora d'entrenar, el fet de, bueno, doncs avui era 7 i mitja, de cop ja no ens podem dutxar, després resulta que horari normal, tot això, vull dir, a la vida també afecta i es nota, però penso que l'equip està, de moment, prou bé. Torna ara pels patrocinadors del Sènior A i tots els patrocinadors generals del club. Gràcies per confiar un any més en nosaltres. I fins aquí la presentació dels dos equips Sèniors A. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i del vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al malet Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair a totes les famílies, jugadors, entrenadors, delegats i el seu esforç i dedicació. Entre tots el guanyarem. L'Embol Sant Joan d'Espí és una entitat referent tant a la nostra ciutat com a Catalunya. En l'actualitat, aquesta temporada, tenim 30 equips, 375 jugadors i jugadores, 23 entrenadors i entrenadores, 80 delegats o delegades. El nostre club és la que més jugadores femenines té a tota Catalunya. Actualment, el nostre club té dos equips competint en lligues estatals. El sènior femení A, que juga a la divisió d'honor plata, i el sènior masculí A, que juga a la primera nacional. La nostra filosofia és formativa, integradora i participativa. Estem oberts a que tothom que vulgui pugui formar part del nostre club. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Vivim actualment moments diferents que afecten també el món de l'handbol i concretament a la presentació que cada any fem, que aquest any serà totalment diferent. Vivim l'handbol a mig gas i no podem gaudir dels partits, de les trobades i de disfrutar de veure els nostres nens i nenes competint amb la il·lusió de poder guanyar els partits. Ara ens toca viure d'aquesta forma. Coses que abans eren normals, com venir a viure un partit, ara semblen gairebé una utopia. Malgrat aquesta situació, un grup de persones dintre del nostre club continuem treballant per mantenir aquesta il·lusió col·lectiva que és l'handbol Sant Joan d'Espí. Professionals del club, entrenadors i entrenadores, col·laboradors i col·laboradores i tota la junta directiva, estem plenament preparats per poder gaudir de l'handbol tan aviat com això sigui possible. No tingueu cap dubte que en el moment que tot això es normalitzi i serà aviat, nosaltres estarem preparats i gaudirem del nostre esport. Podrem tornar a disfrutar dels partits, de les xerradetes a la terrassa del bar i a les trobades familiars que fem a l'entorn del nostre esport. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt en bona.